Ei, hola a tots i benvinguts al canal de Cardats Games. Estic aquí amb en Neko i el Tokoro. Un moment. Què passa, Tokoro? Tenim un infiltrat. Per què fas la presentació, tu? Ah, no sé, m'heu dit que faria la presentació. Home, t'has vingut aquí presentat... Tenim un infiltrat al canal. Bueno, ja me'n vaig, adéu. Molt bones. Seu aquí, collons. Joder, el paio ve aquí, em demana que li doni berenar, em demana que... Joder, macho, pensa que és en Pedro per su Escolta, casa. què t'esperaves tu? Soc el teu convidat, eh? He convidat, diguem. Bueno, aquí perquè s'estigui preguntant què passa. Aquest cap de setmana que estem gravant això ha vingut de visita a Girona el nostre amic Joanmi. Hola. I aquí farem unes partidetes al J-Stars per fer un vídeo així random per canviar una mica de dinàmica, no tenir sempre Bloodborne al canal. Ah, jo que volia que em desvirguéssiu. Vinga, va. Ja gravarem. Encara estem a temps, això, eh? Encara estem a temps. Poder deixem participar en algun vídeo Bloodborne més endavant. Ara farem una mica de combat lliure, no? Combat de llibre, sí. Et cedeixo... Els jugadors. Ah, em cedeixes? Joanmi, Gràcies. faràs el primer combat contra Tokoro. Vale. Apreta cualquier botó. Hosti, jo he de dir que jugava en japonès aquest joc, que me'l vaig fer en japonès, per la Play 3. Jo fa l'hòstia que no jugui, no me'n recordo de... Ah, no, sí. També, el tinc a la mita. Puc jugar quan vulgui però no hi jugo. Sí, jo tampoc me'n recordo de com es jugava. Sasuke! Sasuke! Entre Pokémon i les màgies he estat bastant apartat de la vida. Seleccionar Vegeta. només el jugador i el pollo, no? No. Només un i... Jo faria 1 contra 1 sense polla ni polles. Sí, jo també. 1 contra 1 a seques. Sí, jo també, perquè els combats són Contra u. bastant Et llargs. recomano, Joanmi, que pillis Vegeta. Ara que Tokoro no en sent. No, el Vegeta no, està massa xeto. No, ai, clar, que no podia pillar aquests. Ah, aquest pilles el Sasuke. Però anul·la'ls, Tokoro. Sí, em sembla que és amb el quadrat, em sembla. Amb el quadrat treus... És 1 contra 1 a seques. Sí, li dones al quadrat a no participar i no participar i ja el tens. I és Mira, m'agafaré el... A veure si el aleatori. trobo. A veure si el trobo. Aleatori, amb 2 pebrots. Calla, home. Amb Freezer. Bueno, Freezer, bé? jo no he tocat. Nada. Jo no he tocat, Sí, això ja està. I diria que ja està. Vinga, va. Ja està? Perfecte. Canvia el temps infinit. Encara que no crec que faci falta. Sí, jo el posaria infinit, perquè són 3 vides i no dona temps. Aquí fem l'aleatori, no? Música, això és la música. Bueno, encara que si ho poses en temps millor perquè puguem anar participant tots. No, però igualment hi haurà un combat. No tardarem gaire en els... Però... En algun espai, en el torneig. Aquí? Sí, és un espai bastant gran i podrem participar. Bastant planet i no hi ha... Exacte, No hi ha gaires obstacles tret del... La música és igual, no suposo? Sí. La veritat és que me la pela. Doncs va, comencem. I començar la primera lluita Tokoro Sasuke contra... Freezer! Joanmi! Tu, estàs molt alterat. Pregunta. Jo molt. ¿Cuántos cuchillos es capaz de empuñar? Jo voto que 6. Eren 4. L'haig de veure, però... En Joan m'ha encertat. Jo l'haig de veure, la tinc al... Quants has dit tu? 4. La tinc al meu disc, l'haig de veure encara. La tinc pendent, tinc... Calla, Emo! Ja deia en Sasuke. Val. Calla, Floreta! Com que Floreta? Mira que et Mira que pego. rosa, és que és... Mira que guapo que és. És el congelador! Mare de Déu, Que ara estrenaran la peli A veure com... Ah, sí, es carregava, vale. que allà a Sud-amèrica l'han traduït. Amb la defensa i amb La peli de Fukatsu no F l'han traduït com a Com la es resurrecció del Ah, que et congelador. pego! Bé, Has començat tu, eh? Mentida! vale, què? Vale. Defensa Molt bé, professional! Si lluiteu en comptes de defensar-vos, que jo també vull jugar, no vull allargar gaire. Tu, calla, estàs castigat. Vale, Corre, adéu. Freezer! Ah, és molt lent. Pam! Se l'ha menjat de ple. Has anat directe, t'has menjat de ple, molt bé. Ara, cony. Vale, calla. Ah, però triga molt en reaccionar. Qui? El teu, en Freezer? No, tots, en general. En aquest joc triguen massa. No puc... Hòstia, no sé, és que fa tant que no jugo. El bo d'en Freezer és que els combos, no, o sigui, no té gaire combo, però són... Són forts. No, és tot així. És a base d'utilitzar energia. Escolta, tu què, tio? Que sé, tu, te'n vas de mi, sempre! Que et pego! Merda! Tio, encerteu una mica? Què va? Jo soc dolentíssim. Joc de lluita com no jugui al Xenoverse. Joder, puto Sasuke, moda merda, talla't les venes! Te les estàs tallant a tu, a veure. Fota't! Bé. Ai, home,
Vida, t'està traient... Tu, això és ser sniper. El que això és sniper? Escolta, Això és campero, no sniper. són els poders d'en Freezer. No t'agraden, t'aguantes. Tu també pots poders en Freezer com ataquis, hòstia. També pots utilitzar atacs a distància, Apa, tu, Déu. en Sasuke. Exacte, tu tens el... com es deia? El Sharingan. Que és capaç de fregir ous i... Un poc cosa més. Exacte. Bueno, Això passa al relleno, no? no ho sé. Lo dels ous? No ho sé, però em sembla que la parodia. Hi ha nous. I fa. Ah, no, és veritat, que a Naruto no hi ha relleno, perquè sí. No, que va. Quasi. Tu ho has dit. Quasi, un parell de capítols en tota Sí, la sèrie sí, i ja sí. està, no? Ara, hòstia. Has encertat el primer i has fet 3 o 4 més fins que has encertat en aquest, molt bé. Sí, ara estic començant a jugar. Però per què, Ara comences, no? Comença la remuntada. Exacte, ara comença la puta remuntada. Els collons, que no se li trenca la puta defensa. Què fas, Sasuke? Sí, dic Sasuke, no Sasuke. Sasuke és per mariques. A la merda! Com es diu originalment en japonès? Sasuke. Albert! Vale. Així callo. Albert, Ara! pensava que es deia Josep Maria. Sí, no! Sí! Però si estava ple d'energia. Combo! Si estava ple d'energia, com és que m'has enganxat? Si estava en defensa. T'he rebentat la defensa. Dios. Pots haver rebentar la defensa. Home, si Sí, carda sí. hòsties fins que... T'he Sí, pillat, va, t'estic dient. Ah, Te l'he trencat amb un especial, em sembla. ah sí, el... Com es fa per accelerar? Crec que era amb l'R2, em sembla. Mireu bé el que fan cada botó, així Mama, quan... se llevo las pilas. Així quan jugui jo, Però si estava en protecció ara, ¡Qué va, en cara sèrio. dura! Mama, se llevo esas pilas que tanto duran. Jo no ho Para entenc. su vibrador? No ho sé. Jo no ho entenc, maig. Estic en protecció, per què m'ataca? Hi ha un atac que trenca... No sé si és el L1 Pam! o R1 triangle o quadrat, que trenca la defensa. Encara que t'estiguis defensant. Crec que és el que estava fent servir jo. L'atac de zona. El cop de cap aquest. No, amb el triangle, em sembla que... Freezer, usa cabezazo! No, ara acabo el combo! ¿Sabes que retrocedió? ¿No? No ho sé. ¿No retrocedió el cabezazo o no? Cabezazo era carregant. Ah! Cabezazo crec que carregava un torn i després atacava. Un atac massa inútil. Ah. No sé que tinguis hierba blanca. Sí, home! Hierba Una blanca merda. no, hierba única. Això és Sano. Hierba blanca és per si... Però ara, baixen joder, la l'he defensa. petat 5 cops! Jo quan jugava a la Vita és... fer l'atac final No sé tu, i però directament apretar fins que... m'acaba surt de directe. pagar tal hòstia. 43, un combo de 43. És el definitiu. Ah, vale, que no es mata. No. Ei, jo vull fer la bola mortal d'en Freezer. Ja que estic, no em defenso, per què? De què em serveix defensar-me És amb això? l'atac Smash? Atac Smash de Sasuke! K.O. Encara te'n queda un. Sí, em pensava que era 2 vides. És un puto campero, mira'l. Tio, en sèrio, Joan, ets un puto lamer de merda. Ah! Tots els tornem ataques de lluny. Mira, hòstia. Collons, si estàs despistat, t'atacaré de lluny. Què si estàs despistat? És l'únic que fas. Òbviament. Apa! És que on et... Corre de cantó i vés a amagar-te, estàs aquí fent voltes com un capullo. Exacte. Tranquil·litat, Apa, supernova. A la porra. Ve amb una merda i no el mato. Vine aquí, cabron. Capullo, és que si no em toques. Ja se t'ha acabat, no? No, l'he fet. Supernova. S'ha de dir que té més estil en Bills. En Bills té més estil fent això per destruir la Terra. No Ah, està home, macat, i- tu amb un toc, I ho fa tranquil·let. tu amb una ràfega de victòria m'has matat, jo no he necessitat dues, Te n'ha fet dues a Te n'he fet dues, però Oh, una no l'he m'ha tocat. Una l'he El fallat. primer t'ha tret Vale. més de mitja vida. No, la Però primera no, l'he que no fallat. m'ha T'ha tocat, fallat? Sí, però a part tenies poca vida. Bueno, va. Teniu els dos una vida i esteu En casats. sèrio, Joan, m'hi canvio una mica el sistema de lluita. No vull, és en Freezer. Faig el que em dóna la gana. Hòstia, El sobirà de l'univers no li pots dir això. no me'n recordo el combo que utilitzava amb en Ruffy quan jugava. Au. Que em van ensenyar amb el... fent la modo història. Combo recomendado i anava de puta mare. Ai, Déu meu. Com pots pagar un home al peu, tio, en sèrio? Com pots portar un personatge que es talla les venes? En la lucha, en la guerra, todo se vale. Exacte. Calla, que a veure, en Sasuke és merda. En merda. Sasuke és emo, vale? En Sasuke és dolent, que vol ser Hokage, que vol venjar la mort del seu germà, que al final és pringat. Però si ho mata ell, el seu germà. Apa, per qui no hagi vist Naruto ja ho sap. Que tothom ho sap. És el senyor spoiler, aquest Tokoro. Tu, en sèrio, per què jo te faig més cops que tu i tu treus més vida? No ho sé. L'atac
Perquè Té- ore va Freeza sama. Té més nivells d'atac en Freezer. Però, en sèrio? Tinc els nivells d'atac especial. Atac especial! I la naturalesa favorable. Soc bon velocitat. I la naturalesa favorable. Exacte. Déu meu, tio. Utilitzaré el que faci falta per guanyar. Si amb això et puc guanyar... Em sembla que ficarem. Ai, mira, ha entrat un gos. Hola! També tenen ganes de jugar, tots M'estan avui. llepant. Tatum, surt! Que és en cargol en Tatum. El Tatum. Tira fora, Tatum. Tatum, distreu-lo. Sí, home. Tio, ets un puto lamer. Ets un puto lamer de merda, Super mega cap de cap. Ai! Però com pot ser tan lamer fastigós, Tatum, cabres? saluda al micròfon. Però com pot ser tan lamer? Ara no t'he Mare fet de res, ara t'he atacat normal. Déu. Com pot ser tan lamer? Com pot ser tan lamer, cabrones? És que com pot ser tan lamer? Que em guanya, que em guanya! Que guanya, collons! Va, un tap... Toma! Oe! Combo magistral! És un picat! Sí, és molt picat. Saps? Hòstia, em fa por lluitar contra Llara. Està molt picat. Bueno, Canviar personatges? No. No, canviar personatges. Ja... Bueno, Joanmi, et venjaré de la teva mort. he caigut. No, ara lluitar vosaltres dos, ara. Bueno, ara per la segona lluita lluitaré jo contra en Joanmi, així el convidat pot lluitar contra nosaltres dos. Exacte. Que macos que sou. No es pot... No, amb el quadre no es borrava, el personatge? Aquí tenim, el Seiya. Seiya! Doncs va bastant bé, en sèrio. Sí, no era Per cert, dolent. Ara. De tots els personatges que hi ha en aquest joc, per vosaltres qui seria el més fort en una... En Goku. Si no? Per mi en Goku. Koro Sensei! I segon? Segon, En Koro Sensei és el més fort. en Seiya. En Seiya? En Seiya. I per què ningú confia en Ryotsu? Més fort que Naruto i que Ruffy. Sí? Sí. No, si en Ruffy no destaca per la seva força. No. Però... no sé. Una cosa, el tio aquest té molta pinta de gay. El Joseph Joestar. Joseph Joestar. Bueno. Una mica, mira, i aquest què? Què me'n dius d'aquest? En Jonathan. Con el Yona no te metas. Però jo ni no te metes. Ah, mira, ara que O te meta un pinxo. Ara que hem parlat d'en Ruffy, mira. T'agafes en Ruffy? Sí, que me l'agafaré. I jo per què no pilles en BBBL? Perquè No. m'agafaré en... Quin? No, sí. En Seiya. El que Seiya? m'agafa en Seiya, m'agafa el Seiya. Sí, guas. Sí, Bo. El que Ruffy? m'agafa el Seiya, me quedo amb en Seiya. Ruffy, quan jugava a modo història, coneixia el combo que anava de puta mare, però és que ara no me'n recordo. No sé quin... Mira, Yosuke. Tu quin en Seiya has seleccionat? Jo sí, jo al final me quedo amb en Seiya. Heu de... Pues ja trio jo Yosuke. Sí, No sí, vagi sí, a ser sí. que... A l'abasta. No. Per què no feu torneig A l'estadi, Sí. I aquí limitat. temps il·limitat, Molt bé. perfecte. El que més fot és que sigui a 3 vides. El que em molaria és a una. Però bueno, Muerte és el, súbita. jo crec que- és el problema d'aquest joc. No pots canviar les condicions. Cuando Madara Uchiha pierde la vista, ¿quién se lo devuelve y le da el Va. Mangekyo Sharingan eterno? Vosaltres que l'heu vist. Hosti, no. Qui, en Madara? Merda, l'he cagat. Qui has posat? El del quadrat, no sé quin era. No, jo tampoc. No he vist Naruto jo. Ah, jo sí, però no me'n recordo. Yosuke Urameshi! No me'n recordo com es deia el seu germà. Ah, és Kubabara! veritat, era el seu germà. Et dedico a aquesta victòria. Hosti, com es deia? El que no m'agrada en Yosuke és, mira això. Si no m'ataques de moment, mira la velocitat de càrrega de la barra. Ah, ja. És una puta merda. Dame tu fuerza, Pegaso! Sí, bueno, la Seiya ja has carregat al màxim. Els Reigan! pebrots. Wow. Reigan! Què fa? Menjar-se la meva Reigan. M'he equivocat. Espera. Ara. Tu has vist el manga original de Saint Seiya? El primer que va sortir? No, el primer. M'he vist l'anime, això sí. Hòstia, però el nivell, la qualitat del dibuix Toma. és molt dubtosa, Era... He sentit que era bastant dolenta. És horrible. Oh. Bueno, no arriba al nivell de Shinjeki no Kyojin, però... Ah, bueno. Toma! Hòstia, el de Shingeki no Kyojin és... La que t'has menjat, què és? Tot i Però així no, jo encara prefereixo el manga que l'anime de Shinjeki. Sí? És que no ho sé... Hòstia. No ho sé, el manga està... L'anime està massa ben dibuixat, el que m'agrada del El manga... manga és el que l'estil? No és que no l'he llegit en manga. No, el manga m'agrada molt perquè com que està tan mal dibuixat, encara m'afegeix a l'ambient aquell depriment que vol transmetre la sèrie, que sé, Ah, està collons. tota la vida tancat allà dins. Pegasus! M'has enganxat tu? Seiken! Sí. Que cabron. Joder, la puta Reagan, tío.
Ala! Ara saps com em sento jo quan lluitaves amb els Cometa de princes? Pegaso! Fota't! Fill de... M'has enganyat, que cabron. Què et pensaves? Ho seia Però molt. te l'havia enganxat jo? Està bastant igualat, això. Guanya segurament seia. No, jo crec que guanyarà el Yosuke. Té spam des de lluny. De fet, em pot tirar més d'una. Mira, mira. I em puc acostar. Merda, merda. Pots Polla saltar, a més a Yosuke! més. Polla Yosuke! Pots saltar, també. Oh! Bueno, m'ha matat la defensa. In només. your face! In your fucking face! Toma. Joder! I pam, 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 pum. Va, Seiya, què passa aquí? Suiseken! Toma. Ara saps, com... Oh, m'has enganxat tu, cabró. Ara saps com tractem els de Girona. Eh? Ara saps com tractem els de Girona els de Barcelona. Com que... Què passa aquí, eh? Què passa aquí? Que jo Va, us va, tracto va, molt... va, va, va. Que jo us tracto molt bé, eh? Que la propera capital de la Catalunya independent serà Girona, no Barcelona. Saps que pel manga hem d'anar a casa seu, no? Exacte. Jo no el tractaria malament que pel manga hem d'anar a casa seu. Sí, potser no dormiu. Per què ens faràs? Eh? Què ens faràs? Home, jo almenys dissabte no dormiré, que me'n vaig al Bóveda de festa. Què faré? Doncs potser us tiro fora de casa i dormiu en un contenidor. Que consti que Ah, t'ha però dormir dormirem. insultat ell, no jo. Dormir dormirem o no? Potser no. Sí o no? Fa molta pudor, eh? No sabria què dir. Mira. Ai, no sé, mira, a ver si ya llego... Se m'ha acabat la riga? Gràcies! Suiseken! Fill de... Oh. Jo confiant allà amb la Reagan. Abans m'estaves esperant que se m'acabés? Sí. Hòstia. Vinga! No, massa ràpid ets. Me fots tu, eh? Ah, ens ha fotut. Suiseken! Oh! Què? No! Bien, sí! Oh! Vamos, primera! Carrega, Yosuke! Primer salt. On estàs? Aquí. Segona salt. Vinga, va. Hola. Oh, cabró! Oh, fill de puta! Oh! God damn! Joder. Ja li podria haver donat ni que fos una. Ha sigut més èpica la meva. Uau. Sí, Ho sí. sento molt, ha sigut més èpica la meva. Quin combat tan emocionant. Ah, que sí? És Fill de merda! Home, està sent entretingut. Una miqueta, sí, Apa. Ja no em veus, ja no saps on soc. Va, tu la pares. Jo m'amago. Vinga, va. Compta fins a 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Fill de puta. 9, 10. Això és fer trampes. Fota. Havies de comptar fins a 10. A la Mira. merda. Sí, home. Sí. Com és això? R3, perquè t'està fotent una pallissa. Ah, ja Tu t'ho saps, pago. no? Que depèn de com pots morir ara. Sí. Ja és mort. Qui? Jo no. Ha mort en Joan-mi. T'he pagat un colp, Però encara no, Doncs no. encara no sóc el dimoni. Fill de... No. Oh, i tant. No matxis, torna! Dóna'm el mando i torna. Calla que encara l'enganxes. No. Ja, a part estava ja... I ara... Espera't, el temps. O més li ha sortit bé. Perquè no l'has tocat. No! Vinga. No, ja... Ho tens fumut, Joan-mi? Sí, ho tinc bastant fumut. Però bueno. Rei! Fill de puta! Òbviament, no et deixaré tocar-me amb la Reagan. Què collons ha fet? Vinga! Què collons ha fet? Saltar. No, el meu. Ah, no Ara sé. tu? El teu no sé què ha fet, però... Semblava un saque de banda. Ha tirat una bola d'energia. Vinga. Hola. Por Atenea. Falles. L'armadura de falles. Iolos. Sagittarius no Gordo Cross. I ara? ¡Vendo oro! Vinga! La fletxa... I falles, La fletxa de Sagitari. I una altra fletxa de Sagitari. No sé si el toques ara. No, ara no. Sí. Ara no el toco. Veus? Però està molt xeto, això, I ara... Oh! Va! Fill de puta! I la cometa del Pegaso. Caram, que... Encara he remuntat una mica. Sí. No, gràcies a que m'ha tocat el d'això, que si no... Però dispara, subnormal! Uf. No disparo perquè no tenia suficient energia, si no, sí. Merda, he carregat massa. Molt gens aquests que fan seiell o tipus Sí. Mr. Mime. Representa que fa el d'esto del Pegàs. Va! Vale. Oh, fill de puta!
I la cometa de Pegaso! T'anaves a menjar el canó d'energia. Hòstia, tu, la metralladora que li deia, no, a la sèrie? Sí. No me'n recordo bé, ara. Toma. Ah! Molt Hòstia, bé, hòstia. molt bé. Me l'has enganxat tu a mi. Em falta el giratori. Et rebento. Aquest! Oh, Oh! Suplex! Tias! M'encanta. John Cena! John Cena! I ara... Puño meteoro. Dios, m'encanta en ella. Però el meu això sí, el meu personatge preferit d'anime és en Goku. No! Sí! Oh! Va! Yosuke! Ah! Oh! Sí, però mira la vida que em queda. L'última ha sigut. L'última vida. Encara. Eh? A mi em queda mitja. Encara pots guanyar, eh? Home, jo estaré perquè hauràs d'anar a Saco. Qui? On Tio, vas? puedes ir a Saco. Jo? Clar, tio. És que no sé on està ara. Ah, mira. Darrere teu. On vegis un paio fent gestos raros amb el... És que no... amb les mans? Sóc jo. Va! Yosuke! Vale, bé. Oh. Molt Oh. bé, Seiya. Estàs a punt de carregar la... Sí, La ràfaga La final. ràfaga de victòria. No, per què fas el canó? Llàstima que no arribem més lluny. Te l'has comido. Però si no... Vinga, va, Seiya. Merda. No dona... Uf, menys mal. Ha arribat a temps. El què? Tu, però Carregar. això no és un pilla-pilla, tio. Aneu a lluitar. Això digue-li, jo estic carregant per... Ah, l'haig d'atacar des de lluny, has vist la meva... vida? Sí. Hòstia, jo fos... A mi quan em queda tan poca vida no m'he quedat de lluny atacant. El que s'ha quedat estat anant a buscar. Mira, Sí, exacte. t'agrada així, ataco. Ah, cony, és el que Vinga, la Molt merda! bé. Oi! Per fi he guanyat. Fins la setmana que ve, adeu!